Hi haurà moció de censura a Capdepera per llevar la vara de batle Joan Ferrer del Partit Popular, després de dies de negociacions entre els populars i Unió per Capdepera per arribar a un acord de governabilitat. Les negociacions s'han trencat. Així, UOCAP i PSOE han recuperat el pacte seguit, signat abans de la dimissió i la renúncia del llavors líder dels socialistes gavellins, Tomeu Alsina. La signatura oficial serà demà de matí i després es presentarà una moció de censura per desbancar el popular Ferrer de la batalia. El socialista Rafael Fernández serà el nou batle fins al juny de l'any 2013, quan recollirà la vara Biel Torres Ducat.